Molt bon dia a tothom. Comencem aquesta sessió aquí a la sala Raval. Les maneres que té la ciència i que té l'art d'intentar copsar, comprendre la realitat són diferents, certament, però hi ha molts més dels que a vegades es diu, molts creadors que d'una banda i l'altra, sense complexes, crec jo, doncs s'acosten en aquests mons que en principi ens diuen sovint que són molt, molt diferents. No? Hi ha molts creadors que incorporen en el seu procés creatiu o s'inspiren en la ciència, en la tecnologia, i avui en tenim un parell d'aquests. No? En Pep Gatell i en Santi Vilanova, que el que els hi hem proposat és que ens expliquin, el que els hi proposem que ens expliqui una mica la cuina, com treballen, les seves metodologies, com incorporen d'alguna manera la tecnologia en el seu, en les seves estratègies de treball i en el seu procés creatiu. En Pep Gatell és director artístic de la Fura dels Baus. En els seus muntatges, des de ja fa uns anys, des dels CD-ROMs, no? Des dels principis de la tecnologia, hi ha integrat sempre la part aquesta més tecnològica, sempre amb aquesta idea d'explorar la interacció, no? Entre l'espectacle i els usuaris, no? Com una manera d'alguna manera d'explorar, d'investigar aquesta relació amb els espectadors. No? Ha realitzat més de 200 posades en escena en diferents llocs del món. Ell és professor també diferents màsters al voltant de l'espai escènic i és el president de la Fundació Èpica, que és un espai de recerca i aprenentatge de les arts, la ciència i la tecnologia entorn de les arts escèniques. Des de la Fura és conegut que heu treballat amb el MIT, un dels grans centres de recerca mundial, també heu fet experiències amb la Fundació Lícia, no? Bueno, endavant, Pep, explica'ns una miqueta aquesta cuina de la vostra feina en relació a aquesta interacció, no? amb la tecnologia, amb la ciència. Bueno, doncs la Fura neix en l'any 79, fins al 2017 van 38 anys, no? I és, no sé si parlar d'experiència, supervivència o què, diuen en el... hi ha un dit biològic que diuen que si no t'adaptes al teu mitjà, qualsevol animal que no s'adapta al seu mitjà ambient està exposat a fracassar o a l'extinció. No? Això vol dir que a la Fura amb 38 anys ens hem tingut que morfosear, canviar, adaptar-nos a molts mitjans i jo crec que 38 anys d'existència a Espanya amb un... amb una cosa cultural, doncs és quasi és un miracle que estiguem vius encara. No? Doncs a partir d'això de l'adaptació, hem conviscut en un moment històric vertiginós a nivell de fites tecnològiques. No? O sigui, ningú ens hagués dit fa 20 anys no sé, que tindríem un trasto que podríem fer videoconferències quan costava tant fer-ne una. No? I hem anat convisquent amb totes aquestes avanços tecnològics no? que han anat superant moltes vegades fins a la ficció. I de fet, us volia fer un d'allò. Ens vam comprar l'any 84 ens vam comprar aquest sintetitzador. No? I nosaltres érem una gent analògica que fèiem passar carrers al carrer, fèiem com tothom, tocàvem el saxo i fèiem musiqueta de circ. Música de circ, vull dir, no musiqueta de circ, a veure, no siguem despectius, perquè bueno, doncs és el que es portava i el que teníem. No? Teníem un saxofon, teníem una trompeta, teníem un trombó i ens vam comprar aquest bitxo l'any 83, perdó. I vull fer una experiència amb vosaltres perquè això explicarà moltes coses que jo explicaria malament i en canvi amb aquest experiment crec que entendreu molt bé com la tecnologia pot canviar la plàstica del nostre cervell. Us demanaré ara, si us plau, que tanqueu els ulls, un moment, us posaré una música i teniu que imaginar una imatge amb la música que sentiu. Vale? Sí? Tanquem els ulls? Va, tanqueu els ulls.
Vale, us heu imaginat una foto o una seqüència o un quadre, no? Algú amb això. Vale? Després de sentir durant molts dies aquest trasto, ara fareu una experiència, tanqueu una altra vegada els ulls, vale? I us imagineu un quadre, una imatge, una seqüència, algo, el que vulgueu, amb aquesta música. Vale? Tanquem els ulls. Vale, té una cosa, té alguna cosa a veure amb l'altra, amb el que us heu imaginat? No, no? Per això, quan tu adquireixes una tecnologia, et tens que adaptar a ella. O sigui, el teu cervell, sense que tu facis res, plàsticament canvia. Es transforma en altres coses, t'imagines altres coses, jugues a coses diferents. Llavors, això explica tot, quasi tot està explicat amb això. Vull dir, quan tu et compres un ordenador personal, et tens que adaptar a la seva narrativa, perquè si no canvies la teva manera de relacionar-te amb ell, doncs acabes llançant-lo a la basura perquè no t'entén. Llavors tu tens que fer un esforç, plàsticament, d'entendre com aquell tio s'entendrà amb tu i com farà, com li dones les ordres perquè ell t'entengui per fer les coses. No? Llavors jo crec que l'art necessita d'aquests estímuls, no? Perquè sigui més contemporani, perquè sigui més útil, perquè sigui més perquè el tempo teatral jo crec que està com molt antiquat i necessitem accelerar aquest tempo teatral, aquesta dinàmica teatral, perquè la nostra vida és molt ràpida. O sigui, quan tu vas al cotxe, et truca algú, estàs en una conversa, t'arriba un mail, ha canviat la nostra dinàmica domèstica, és molt més ràpida que la dinàmica del teatre, no? Perquè només són dos tios que parlen i és una cosa que només té un estrat de comunicació, no? Quan amb aquestes eines què aconseguim? Ostres, accelerar el tempo teatral. Per què? Perquè si poses un vídeo i hi ha actors i hi ha llum, hi ha un ambient, de cop i volta són molts estímuls que t'estan arribant a la vegada. Llavors, quants més estímuls, més estrats d'informació tinguem en el mateix moment, l'experiència pot ser més contundent. No? Això no vol dir que museísticament un senyor que ho fa molt bé en el teatre et pugui copsar i sigui interessant també veure com aquell senyor treballa. No? Però quan més coses tens en escena, a la vegada i en els estrates més d'allò, amb un públic més divers li pots arribar des de molts més camps d'atenció. No? Bueno, jo crec que per això serveix. Llavors, ara us passaré un vídeo, vaig una mica ràpid, no? No. Us passaré un vídeo de la Fura, perquè la Fura ha sigut sempre molt intrusista, o sigui, hem sigut molt curiosos, hem volgut fer coses que no sabíem fer, i ens hem ficat a molts mons que no eren els nostres. No? Hem fet doncs, instal·lacions, teatre digital, hem provat tot, hem fet 3D, en l'any quan ningú ho feia, en l'any 2000 fèiem 3D en directe, amb una càmera que vam trobar a França i un component que vam trobar a Austràlia, no? per internet. I no us ho explicaré perquè és molt llarg d'explicar i no tenim temps avui. Però vull dir, a vegades també paguem el pato de ser els pioners. No? Quan tu ets pioner i proves coses noves, ostres, no sempre donen un resultat superbrillant. Llavors la gent que et copia ho fa sempre millor que tu. No? I a part, la tecnologia sempre ha avançat. O sigui, quan tu feies una videoconferència amb tres línies RDCI, tenies menys potència de dades que ara qualsevol mòbil que fas una conferència, que poses un Skype, no? I teníem tres línies RDCI de telefònica que ens fotien uns catxarros allà per descodificar la imatge i codificar el so i que tot anés alhora. Bueno, era un cunyàs del 15. I ara amb un mòbil fas pam, pam. Per tant, moltes vegades ser pioner representa això, encarregar-te d'una tecnologia que encara ningú coneix molt bé i que
i que a vegades no dona el resultat, tu com a friqui dius, hòstia, això és una passada, no? Però la gent normal que no sap el que hi ha darrere no ho entén, ni siquiera s'ha donat ni compte que passa allò, no? Llavors sempre tens que jugar entre el pioner i el que ja la gent ja reconeix. Tens que fer com un truco de dir, vale, això és el guai, que ningú entendrà, i això és el que la gent ja entén, per tant, si ho posem junt, nosaltres ho disfrutarem quasi més que el públic, perquè nosaltres veiem que allò comença a funcionar i flipem. Això els friquis ho tenen molt, eh? Quan veus un friqui dius, hòstia, aquest tio és molt raro, però és el futur. Sempre tens que mirar un friqui i dir, hòstia, aquest tio és el futur, no? Aquest tio, quan no l'entens i diu, hòstia, farem això perquè jo vull fer allò, dius, hòstia, este, ben, pa casa, ben. I llavors, pues, això és una mica la cuina de la fura, eh? Trobar sempre... Bueno, pues us passo un vídeo, veieu tot això i continuem, va. Una miqueta de... Fer tot això ja és antic, eh? No tenim temps de fer vídeos promocionals, diguéssim, i aquest ja porta no sé quants anys fet, no? 5 o 7. O... Sí, no hi ha òperes aquí, veig, tampoc. Vale. Però podeu veure la pàgina web nostra, que allà està tot, eh? És una barbaritat. Llavors, clar, dius, ostres, per fer totes aquestes coses, nosaltres hem tingut la necessitat de molt talent, perquè nosaltres no tenim cap certificat que digui que sabem fer res. Saps? Ningú de la fura té un certificat que digui tu eres ingeniero, tu eres arquitecte, tu eres... No tenim cap cosa d'aquestes, però hem fet de tot aquestes coses. Hem fet espai escènic, vull dir que toca alguna cosa d'arquitectura, hem treballat amb enginyers, hem treballat amb matemàtics, amb científics, i tot això et dona un talent fantàstic que gràcies a aquest talent que ha vingut de fora de la fura, encara estem vius. Això és el que parlàvem al principi d'aquesta metamorfosi que ha tingut sempre la fura. Tens un somni, vols fer-lo, i a l'hora de fer-lo dius, hòstia, jo d'això no tinc ni idea, i d'això tampoc. I això em sona, però he sentit campanes. Llavors vas trobant gent que són especialistes en això. Però clar, quan trobes un tio especialista en alguna cosa, és un tio que es dedica a allò, i li tens que menjar la tarra perquè deixi de dedicar-se a allò i vingui a treballar amb tu. Per tant, tens que crear uns reptes bastant interessants per ell, perquè deixi la seva... No sé, hem treballat amb biòlegs, hem treballat amb gent molt rara, que diu, hòstia, jo ara amb una obra de teatre, però tu què m'estàs contant, no? I li vens la moto i es passen 3 dies amb nosaltres i comencen a disfrutar i acaben implicats més que tu amb el projecte. Però clar, sempre els hi tens que donar alguna cosa, perquè ells d'això treguin un profit. Si no en treuen un profit, és molt difícil que aquell senyor que es dedica a una cosa molt concreta acabi separant-se una miqueta d'allò i obrint la seva ment a un àmbit més ampli. Això és el que has de fer tu. Primer, abans d'anar-lo a menjar-li la bola, tens que aprendre una miqueta què està fent
i entrar-li per el que està fent i dir-li que el que farà també li servirà per el que ell està fent, perquè si no, no hi ha connexió. Per tant, perquè hi hagi art, ciència i tecnologia, ha d'haver algú que ho vulgui fer. Ha d'haver algú que digui, hòstia, jo vull juntar això. I ara cada vegada sembla que com que s'ha fet i s'ha fet amb més o menys èxit i ha donat uns nous fruits, hi ha moltes universitats que estan parant la vista a fer això, no? A fer que si tu ets un matemàtic t'ajuntis durant un temps amb gent d'humanisme, no? I acabis tocant un instrument o cantant el coro i et treuen un rato, en el MIT estan fent això, en l'MIT estan fent això, aquesta mena de coses de que la gent no només tingui que fer o no només es guanyi la carrera fent una cosa, sinó que ja li foten una altra, tot el contrari per una altra banda, i els obliguen a treballar almenys unes hores en un món que no sigui el seu. I es veu que això, ostres, quan tornes al teu món, dona molts més bons resultats. I bueno, una mica això, per explicar-vos una miqueta un exemple, no? No sé si tinc temps. Sí? Tinc 3 minuts. Pues, un exemple de, per exemple, vam estrenar un espectacle al Murs ara fa 2015, que tenia, que és molt fàcil d'explicar quins temes té d'art, tecnologia i ciència. Per exemple, ens vam basar en dues teories científiques per fer l'espectacle. Una era la teoria de l'enxam, que diu que amb poques ordres o ordres molt simples, amb ordres molt simples, tu pots fer coses molt complexes, no? Això s'està utilitzant en la intel·ligència artificial, perquè robots que tenen dues ordres molt concretes, amb altres robots que tenen altres ordres, tot això crea una complexitat enorme, no? I pots fer coses com les formigues amb un eixam o com els nyus que tenen dues ordres, una que no té pilla de depredador i altra, ponte a 2 centímetres del tio més cercano i més igual que tu. Llavors, quan ataca un depredador, tu veus el dibuix que fa la manada de nyus i és al·lucinant, no? Dius, hòstia, com poden fer això tan guai? I són aquestes dues ordres ben simples, no? I l'altra és la teoria dels subjectes, que diu, vale, si tu et compres un Windows, t'agrada la poesia i ets del Real Madrid, ets un grup, no? I si tu et compres un Apple, t'agrada el futbol i t'agrada la cervesa, doncs t'ajuntaràs amb gent que més o menys té això. I els subjectes et porten a crear grups, no? I cada vegada aquests grups són més compactes i se separen cada vegada una miqueta més dels altres que no comparteixen els mateixos objectes. Per tant, amb aquestes dues teories vam vehicular tot un espectacle. Dèiem, ostres, si podem fer això amb el públic, podem jugar a crear grups d'opinió, a grups de tal, a enganyar-los, a que s'enfadin, a que col·laborin i veure com funciona tot això. Per exemple, un exemple, dius, vale, a tu t'envio un missatge i et dic que et posis les mans al cap. Tu, aquest grup d'aquí cridarà, aquest grup d'aquí es tirarà contra la paret i l'altre grup d'allà al darrere es tirarà al terra mentre passa tot això. Amb 4 ordres molt petites estem fent una coreografia aquí supercomplicada que si la veus tota junta dius, què està passant? Què hacen? No? Vull dir que ja ens va donar tota aquesta mena d'idees. Per fer tot això també vam tindre, bueno, doncs vam crear tota una sèrie de jocs, de games, que el que ens interessa del joc és sortir del tu a tu. Estem acostumats a que quan parlem de jocs d'ordenador estem amb la nostra interfície i la nostra pantalla i com molt juguem amb persones que estan a un altre lloc, que són del nostre equip o que van contra el nostre equip, però no acabem de jugar amb físicament amb gent. Nosaltres estem... I el que ens interessava molt a nosaltres és crear interfícies col·lectives, o sigui que la gent pugui jugar contra un ordenador, contra el que sigui, però que necessitin socialitzar-se per jugar junts. Estic acabant el temps meu, no? Vale, doncs ja està. Apa. Després tenim 20 minuts. Moltes, Santi? Moltes gràcies. Vale. M'imaginava com devia ser quan feu els guions.
dels vostres espectacles, no? Com els elaboreu? Potser ens pots dir alguna cosa al voltant d'això. Bé, ara té la paraula en Santi Vilanova. Mentre prepares això, et presento. En Santi Vilanova és graduat en disseny gràfic, és un apassionat de les arts sonores i en els darrers 15 anys ha combinat aquestes dues disciplines, les arts sonores i el disseny gràfic, de manera autodidacta, fent de programador, lligant aquestes dues coses. És soci amb Eloi Maduell de l'Estudi de Recerca Audiovisual Playmodes, on s'hi desenvolupen projectes d'interacció, d'intersecció entre l'art, la ciència i el patrimoni. A Playmodes em sembla que habitualment es conversa sobre matemàtiques, sobre psicologia de la percepció de la llum i que d'alguna manera tot això desemboca en propostes creatives al voltant de les tecnologies digitals. Ell també és professor a una escola de disseny molt moderna que es diu BAU, que és on van tots els friquis que hi ha i els que estan una mica que està al poble nou, i també em sembla una escola més clàssica, no? O sigui que estàs entre el món clàssic i el món més avantguardista del disseny. Santi, quan vulguis. Gràcies. Lluís ho ha explicat molt bé. A nosaltres ens agrada explicar que el que som a Playmodes és un estudi de recerca audiovisual. Nosaltres som fills de l'evolució de la informàtica personal. Nosaltres som nascuts als 70, als 80, i la nostra evolució com a persones i com a artistes ha anat en paral·lel a aquesta evolució de la informàtica. Per a nosaltres el treball amb les tecnologies digitals és tan natural com per a les generacions anteriors ho era el treball amb les tecnologies televisives o amb el vídeo. I això es veu en els nostres treballs. Nosaltres sempre expliquem que tenim com tres punts d'anclatge molt, molt clars en la nostra feina. El primer d'ells és aquest viatge que considerem que hem estat fent fora dels límits quadrats de les pantalles. Nosaltres hem fet aquest viatge cap enfora de la pantalla, des de la pantalla a l'espai. Nosaltres vam començar la nostra carrera com a creadors en el context del vídeo en temps real, dels videojockeys, no? Gràcies a les primeres eines de software que permetien amb un simple ordinador personal treballar amb el vídeo com si fos un instrument musical, és a dir, treballar amb el vídeo com una eina de directe. Nosaltres venim d'aquest món. Però mica en mica la nostra inquietud ens va anar portant fora de les pantalles, no? I vam començar a fer videodenúncia o videoatacs amb els projectors, una furgoneta, ens n'anàvem pel carrer i fèiem atacs de vídeo denunciant temes que a nosaltres ens semblaven que eren importants en aquell moment. Això segueix endavant, aquesta evolució segueix endavant. Descobrim aquest format del mapping. Segurament molts de vosaltres n'esteu familiaritzats. Veiem que el mapping ens permet treballar amb el vídeo com una segona pell per a l'arquitectura, per als objectes, per a l'escenografia de teatre, i veiem moltes, moltes possibilitats amb això. Però així tot encara ens falta una mica més i veiem que amb el mapping continuem, tot i que comencem a colonitzar l'espai, no sortim de les superfícies. I llavors comencem a treballar amb la llum, com a perifèria de l'audiovisual, i perquè la llum ens permet de colonitzar realment l'espai tridimensional, treballant amb els feixos de llum, treballant amb el color sobre l'atmosfera, i llavors comencem a deixar la figuració, no? Les tecnologies de vídeo ens permetien ser figuratius, i comencem a treballar amb un llenguatge molt, molt més abstracte. Aquesta voluntat o aquest fet del llenguatge abstracte en realitat entronca amb la segona, no? Amb el segon concepte que per a nosaltres és important, que és la música visual.
Nosaltres des dels nostres inicis sempre hem treballat de forma molt entrellaçada lo visual i lo sonor. Sempre hem estat buscant aquestes relacions entre el ritme i la geometria, entre el color i la tonalitat, no? buscant una mica crear com un llenguatge unificat en el que la llum i el so formen part d'una única cosa. En aquest camí ens trobem que tenim necessitats tan específiques o volem crear un llenguatge tan particular que les eines que trobem no ens permeten expressar aquestes coses o no ens permeten desenvolupar aquest llenguatge i no tenim més remei que nosaltres mateixos crear les nostres pròpies eines. Nosaltres a Playmode som un equip híbrid de dissenyadors, enginyers de software, músics, i per tant aquesta idea o aquesta història de crear els nostres propis softwares o de crear els nostres propis hardwares no ens és aliena, vull dir, és una cosa que per nosaltres forma part dels processos creatius i de fet ens costa separar la creació d'eines de la creació amb eines. Per nosaltres forma part de la mateixa cosa. O trobem que se'ns activen zones del cervell molt similars quan estem expressant una idea de forma creativa a quan estem creant un instrument. Per explicar totes aquestes idees o totes aquestes sinergies entre ciència, disseny, tecnologia, us parlaré de dos projectes concrets. El primer és Taüll 1123, és un projecte que és més aviat un encàrrec, és a dir, aquí nosaltres no hi volquem tant la nostra creativitat com en el projecte que ensenyaré després, però és interessant veure com dialoguen, com en aquest projecte dialoga l'art més clàssic amb les noves tecnologies digitals. Aquest projecte és un encàrrec de la Generalitat per a restituir el Pantocràtor en el seu lloc original, a la Església de Sant Climent de Taüll, a la Vall de Boí. Ara aquí esteu veient tres imatges. La imatge que veieu més a l'esquerra és el que hi ha realment a Sant Climent de Taüll. Sí, està bé. Sí, de fet, si la deixem tancada tota l'estona ja està bé, fem presentació tipus Dràcula. La imatge de l'esquerra és el que hi ha realment a Sant Climent de Taüll. Esteu veient les capes profundes de la pintura, és a dir, és el que queda de la pintura original del segle XII. La imatge central és una projecció de vídeo restituint la pintura que s'ha conservat en el MNAC. És a dir, aquesta imatge d'aquí enmig és una projecció d'una fotografia molt alta resolució que es fa en el MNAC. I aquesta imatge de la dreta és una hipòtesi de com podria haver sigut aquest absis al segle XII quan els feligresos anaven a l'església. No? En aquests dos casos, la imatge del centre i la imatge de la dreta, no és un fotomuntatge, això és una fotografia del que veieu si aneu avui dia a Sant Climent de Taüll. Per a fer aquest projecte, òbviament, hi ha tota una sèrie d'aplicació de tecnologies digitals, de tecnologies de vídeo. El que veieu són, per una banda, esquema tècnic d'on tenim els videoprojectors i després el patró de test, no?, d'aquests videoprojectors projectant la carta d'ajust sobre l'absis. Aquest projecte va ser un any i mig de col·laboració amb molta gent, sobretot amb l'estudi Burzón Comenge d'Igualada. Ells s'encarregaven de tot el que és la il·lustració i la restauració digital de les pintures, però aquí hi ha col·laboració amb historiadors de l'art, amb restauradors, amb arquitectes, en un procés en el que nosaltres realment en vam aprendre molt. Com entra, no? Quins ingredients tecnològics com encaixa, no?, aquest ús de les tecnologies dins d'aquest projecte? Pues una de les parts importants per poder assegurar aquest encaix entre la projecció i la pintura original o les capes profundes de la pintura original va ser fer un escaneig làser d'aquest espai per obtenir una geometria tridimensional que ens donés unes mesures o una volumetria tridimensional exacta de l'espai.
aquí el que veieu és el fruit d'aquesta, no, d'aquest escaneig en tres dimensions. En base a aconseguir aquest model tridimensional, nosaltres dins d'un entorn de 3D, de creació de gràfics en 3D, podem fer encaixar la fotografia dins de l'espai virtual amb l'absis. De manera que sabem, per els processos amb els que nosaltres treballem, que si en l'espai virtual, si en la geometria 3D virtual, la pintura encaixa, sabem que en la realitat encaixarà també. I aquí aquest close-up, és a dir, això és el que, no, el que veiem en la primera fotografia, això és el que queda, això és el que resta, és el, diguéssim, això és la realitat i això és la ficció, no? Això és la projecció sobre l'espai real. En paral·lel a tot aquest procés de restauració de la pintura, vam fer un procés en paral·lel per a la creació d'una banda sonora que acompanyarà l'audiovisual que es pot veure en aquest espai quan, no, quan vas a visitar-lo. Vam contactar amb un luthier especialitzat en instruments de l'edat mitja, amb el Cedo García, que ell es dedica a recuperar aquest tipus d'instruments, i el que vam fer va ser fer diverses sessions d'enregistrament sonor d'aquests instruments. I de la mateixa manera que a nivell visual estem aplicant les tecnologies del segle XXI a l'art del segle XII, a nivell musical estem fent el mateix. Nosaltres el que vam fer va ser, en base a aquestes gravacions, vam crear... Vam crear una eina digital que ens permetia... ens permetia crear núvols tímbrics a partir d'aquestes gravacions d'àudio. A nosaltres ens interessava molt que l'audiovisual no tingués articulacions rítmiques ni articulacions melòdiques. Ens interessava que fos un magma, que fos un drone, no? Que fos un núvol sonor. Llavors, amb aquest sistema o amb aquesta estratègia podíem conservar els continguts harmònics o, no, tenir aquesta... semblança als instruments de l'edat mitja sense ser agressius a nivell rítmic. Per tant, en aquest cas en concret teníem una idea molt clara, dir, volem fer núvols tímbrics, no trobem eines que facin núvols tímbrics, pues, creem una eina, no? Creem un software que ens ajudi a fer aquests núvols tímbrics. I aquesta idea, en aquest cas, aquí ho veiem de forma concreta, però aquest mateix procés és habitual en el treball en el que nosaltres fem. Per acabar, no? Per acabar amb l'explicació d'aquest projecte, una petita mostra d'aquesta restitució en moviment. És a dir, tu quan vas a Sant Climent de Taüll, habitualment el que veus és la imatge estàtica o la projecció estàtica, però cada hora o quan s'hi forma un grup gros es mostra aquest audiovisual, aquesta animació, en la que veus el procés pictòric, no? Veus primer les marques de linyola, el colorejat del fons, van apareixent les figures, etc. No, diguéssim que això és el resultat de, no, de tot aquest procés de recerca. No tenim molt de temps, vaig tirant milles. Me'n vaig ara a l'altre extrem del tipus de projectes que nosaltres fem. Aquest projecte que hem vist de Sant Climent de Taüll, en el fons és un encàrrec i per a nosaltres és més aviat un projecte d'enginyeria en el que nosaltres posem els nostres coneixements tècnics, però en realitat la majoria de projectes que nosaltres fem tenen un component creatiu o un component artístic que és troncal o que és, no, o que és molt fort. En aquest cas, això és una instal·lació immersiva de llum i so algorítmics. No? Ara veurem què vol dir això de llum i so algorítmics. A nosaltres el festival Mira és un festival d'arts visuals i música electrònica que es fa a Fabra i Coats, aquí a Barcelona. Ens proposa de fer alguna cosa, no? Ens dona carta blanca per a fer una instal·lació en l'espai de Fabra i Coats i ens ofereix aquest espai.
Segur que Fabra i Coats és un antic, no? És una antiga fàbrica, no? Llavors estem parlant de patrimoni industrial. Ens proposen de fer algo aquí, realment ens agrada molt. Nosaltres aquest treball site específic o de, no, de transformació de l'arquitectura o de, no, de treball específic amb el que existeix ens agrada molt. Ens agrada molt el treball amb les instal·lacions immersives i aquesta idea de transformar els espais reals en espais imaginaris. Nosaltres analitzem aquest espai i veiem quines possibilitats hi tenim d'intervenció i en aquest cas concret decidim d'intervenir específicament sobre les columnes amb luminàries LED. Nosaltres habitualment el que fem és simulacions en 3D, és a dir, nosaltres utilitzem les tecnologies de 3D com si fossin dibuix, no? És a dir, per a nosaltres una forma de pensament, igual que ho és dibuixar en una llibreta, doncs fer simulacions en 3D, a nosaltres ens ajuda a imaginar com podem transformar un espai. Aquesta és la primera simulació, igual és molt esquemàtica, és poc representativa, però ja veureu com ens anem apropant a la idea final. I també tenim molt clar en aquesta instal·lació que ens ve molt de gust treballar amb osciladors, no? És a dir, que volem que les matemàtiques o que la mecànica ondulatòria formi part del discurs del projecte. Nosaltres, com que tenim aquest llenguatge que ve també del món de la música electrònica, estem acostumats a treballar amb oscil·ladors de baixa freqüència, no? Els oscil·ladors de baixa freqüència el que són senyals de control que ens serveixen per a controlar el to o controlar el volum d'un so, per exemple. I en aquest cas trobem que podem fer servir aquests oscil·ladors o aquests clústers d'oscil·ladors, els podem fer servir per a controlar la llum i per a controlar el so de forma simultània. Llavors, amb aquesta idea, nosaltres el que fem és crear un software, crear una eina de software que ens permet crear vídeo o ens permet crear textures de vídeo en base a la manipulació d'oscil·ladors. Aquesta imatge que veieu aquí a dalt, a la dreta, de ratlletes, això és el fruit de la manipulació de bancs d'oscil·ladors. A més, trobem que... Tot això és molt friqui, eh? A més, trobem que aquests oscil·ladors els podem transformar o els podem fer servir per a controlar el so. Llavors ens inventem algoritmes que transformen la imatge, aquests puntets que veiem, que transformen aquests puntets en so en base a una anàlisi de la imatge, no? És a dir, no estem fent un procés compositiu de la música... Com ho diria, manual o tradicional, sinó que el que fem és generar una música en base a una anàlisi de la imatge, en base a establir un seguit de regles. Per això també parlem de llum i so algorítmics, perquè al final la creació d'aquest tipus de peces té més a veure amb la creació d'un sistema de regles matemàtiques o un sistema de regles algorítmiques, més que no pas amb l'expressió d'un concepte concret o amb una qüestió emocional. Té més a veure amb això, amb el tirar uns daus i obtenir un resultat. Aquí veieu el fruit d'aquesta sonificació de la imatge. A dalt a l'esquerra veieu aquests puntets i aquí teniu aquesta eina de software que està transformant aquests puntets en un so, no? Aquest so de sofregit que escolteu, el que és una transducció directa d'aquesta imatge en un format sonor. Relacionada amb tot això, òbviament nosaltres a l'estudi no tenim un pati de columnes, i quan volem fer aquest tipus de creacions no tenim més remei que generar simulacions del propi espai. Aquí esteu veient en paral·lel el resultat final en l'espai i la simulació en l'espai tridimensional. Nosaltres fem servir aquests simuladors en 3D per a entendre quins seran els resultats de l'aplicació d'aquests gràfics i aquests sons en l'espai abans d'implementar, no?, de forma real aquestes luminàries en les columnes físiques. Per tant, tots aquests sistemes de simulació a nosaltres ens són molt útils i els treballem gairebé en cada projecte.
aquí veiem tot plegat, és a dir, aquí tenim el software de generació d'ones, de bancs d'ones, el software que sonifica la imatge i a dalt de tot una simulació esquemàtica de com és el resultat de tot això en l'espai. En què acaba tot això? Pues, òbviament tot això acaba en que passem de l'espai imaginari o de l'espai virtual, passem a l'espai físic i això es transforma en instal·lacions d'aquest tipus. La nostra metodologia és molt propera al món de la ciència i al món de l'enginyeria, però realment la nostra inquietud és artística, és a dir, nosaltres el que volem és expressar idees, treballar amb la percepció, no? És molt important també crear aquests llenguatges audiovisuals. Per tant, tot i que la nostra metodologia és molt propera i veu molt del món de la ciència i de l'enginyeria, al final nosaltres el que volem és fer coses guapes, no? El que volem és, no, expressar idees concretes o treballar amb la percepció, o treballar amb, no, amb el llenguatge. I bueno, això és tot. Molt bé, moltes gràcies. Quina va ser la reacció dels visitants, Santi, davant de... Perquè veia alguns que es movien, no? Sí, la gent intentava ballar, és curiós, però nosaltres no preteníem que això fos una cosa per a ballar, perquè era completament sorollós i... Ambient de discoteca, no? Sí, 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 però en realitat no era ni molt menys la nostra intenció. Bueno, el curiós amb aquest tipus d'espais és que es genera com aquesta immersió dins d'un espai imaginari, no? És a dir, és un espai que difícilment trobes en el dia a dia i la gent es torna una mica boja amb això, no? Perquè depèn, és com si estiguessis somiant, no? És com si estigueres en un lloc apartat de la realitat i llavors afloren comportaments una mica estranys. I bueno... Com si es deixés anar, no? Sí, sí. Sí. Molt bé, abans de donar la veu o plantejar algunes preguntes, hi ha un aspecte que heu tocat tots dos, que és aquesta idea de que treballeu amb biòlegs, amb matemàtics, amb gent de diferents disciplines, no? Quines són les dificultats més habituals per arribar d'alguna manera a un treball, a un resultat de consens, a guions de consens? Clar, perquè aquí hi ha el tema del llenguatge, no? Cada especialitat té els seus llenguatges, no? Doncs quines són les dificultats quan es vol fer aquesta hibridació, aquesta interacció entre mons, entre disciplines tan diferents? Quines són les dificultats més habituals que us trobeu? I després, Pep, no em vull oblidar, explicar una mica com va anar això de la interacció amb el MIT per part de la Fura. Aquests són acadèmics, eh? Aquests tu portes... moltes vegades aquesta gent té molt temps per fer les coses, no? I normalment tu tens poc temps per fer les coses. A vegades el que més costa és que ells s'entrin en la dinàmica de que, tio, tenim que estrenar tal dia. I clar, aquests tios estan, no? Estan molt acostumats a treballar a llarg termini, van fent, van estudiant, ara treuen això, ara treuen l'altre, tenen un grup de gent que recerca, després se'ls hi en va perquè pleguen el curs i agafen uns altres 8 i van treballant així. I a més ha de sortir un paper, algun resultat, el que sí, tu deies, sí, sí, no? Sí, sí. Que d'allò han de treure-hi també un profit per la seva carrera acadèmica. Això per una banda, i sobretot els grans problemes que hem tingut nosaltres, més que d'apropament, perquè quan ja estàs a dintre del procés, això és ràpid, o sigui, gent intel·ligent normalment, que en seguida et pillen el que vols fer i saben si et poden ajudar o no. En seguida això està aclarit. Després l'altre problema és això, no? Moltes vegades els plaços, no? Aquesta gent està amb, les dinàmiques de treball són diferents i tens que caçar això. I tens que tindre gent que els entengui millor que tu, eh? Tens que tindre algú que sap més que tu una miqueta i que s'acosti al seu món i que el tens allà preparat
perquè la que el tio comença a dir coses rares, hòstia, el sàpiga seguir també, no? A integrar llenguatges, d'alguna manera, no? Exacte, tens que tindre algú que no és del seu nivell, potser, però que ja toca, ja la toca, i bueno, aquí. Perquè si vas tu sol, hòstia, a vegades et foten un rotllo que dius, conyo, què ha dit aquest, tu? No? I tampoc tens tant de temps per aprendre el que t'està dient, no? Llavors, qüestions de llenguatge, però en definitiva no n'hi ha masses de problemes, eh? No n'hi ha masses, sobretot si l'objectiu, quan tu expliques una cosa, tens clar a on te vols anar. Llavors, això és el més important. A partir d'aquí, això no vol dir que vagis on tu has dit que aniries, perquè en la fusió és el procés creatiu va canviant. El divertit és estar en el procés creatiu, que el tio et proposa coses que tu ni t'havies pensat, i suposo que a tu et passa el mateix. Hòstia, quan feu el software aquest i comenceu a tocar-lo, flipeu de lo que us dona ja, no? Perquè tot el que són algoritmes, ràndoms, coses així, que, hòstia, que l'ordenador fa, que no t'esperes que això farà això, no? I que dius, hòstia, esto es buenísimo. A veure, i a vegades no pots ni tornar a repetir. Dius, hòstia, com hem fet això? Però és molt divertit tot el procés, no? Tot el procés és una... El bo és trobar aquest caldo de cultiu de gent, no? Que tinguis un bon equip, hòstia, que sigui dispers, vull dir dispers, que sigui quan més allunyat millor, però que vulguin treballar per lo mateix. En tot cas, tu deies que a vegades s'ha de fer un esforç molt gran, però tu el pas del món sense algoritmes, el món amb algoritmes l'has fet, no? I això també té el seu mèrit, eh? Per ell ja, i em sembla que ja és del món amb algoritmes des del principi, no? Però vosaltres a la Fura heu evolucionat, no? Sí, tu ho explicaves, no? Jo tenia un veí que fèiem hardware, ara ho hem deixat de fer, però fèiem hardware tota la nit, estàvem penjats allà enganxant... Per tant, tu tenies aquest punt de friqui que t'ha portat a... No? Sí, home, clar, és que no és gratis això, però és el que diu ell, vull dir, és una cosa que bé, neixes amb això, te lies en allà, i et fan gràcia els ordenadors, vols saber com van, els comences a obrir i ja l'has liat. A la que obres un ordenador ja l'has liat. Ja, perquè cada vegada t'agrada més i vols saber, hòstia, això i no sé què, i ara podríem fer, i amb aquest soci pues, anàvem, bueno, fèiem molt hardware, el hardware el fèiem nosaltres, comprant components, no? per passar vídeos, per tindre, fèiem fotografies, amb 15 minuts fèiem una fotografia amb color i estàvem flipant allà, com dient, hola, fem, no? I anàvem a 124, bueno, és que recordeu que els discos aquells tenien 3,5, no? Megas. 3,5 megas. Imagina't. Al·lucina, tio. Al·lucina. No, i amb això hi havia programes, eh? Me'n recordo el de Pine Deluxe, tio, de l'Amiga i dels Spectrums, que feien una castanya de coses del 15. No? I tot això, i suposo que vosaltres també, que ells puguin arribar a fer un software així tan polidet, perquè, hòstia, està polit, eh? Sí, Déu-n'hi-do. El dashboard és... Sí. Nosaltres igual li dediquem un 60% del temps a la creació d'eines i un 40% a l'aplicació d'aquestes eines. Sí, perquè després això ho veneu o... Ho venem, bueno, està obert. Si algú compra, no? Encara no. De moment no, ho fem servir només nosaltres, tot i que és open source i està en GitHub. Sí, nosaltres venim d'aquest univers del... Venim d'aquest univers de l'open source, d'aquestes comunitats de creative coders i no sé què, llavors és bastant habitual. Hem de quedar, eh? Encara sortirà aquí una... Has quedat, això ja està fet. Santi. Ah, jo. Hola. No, el que dèiem de les dificultats, entenc que vosaltres generacionalment ja potser els llenguatges, haver crescut professionalment en el món algorítmic, això ja costa, no? Potser. Nosaltres el friquisme el portem de sèrie. Llavors, clar, jo me lo guiso, jo me lo como. És a dir, quan necessitem treballar amb matemàtiques, pues nosaltres mateixos fem de matemàtics. O quan necessitem treballar amb enginyers, nosaltres mateixos fem d'enginyers perquè tenim aquesta formació i perquè ens agrada això. No obstant,
Sí, teniu que... aquesta, perdona, teniu aquesta formació, però tu, ets disseny, tu ets, vas estudiar disseny. No sé si sí. A les escoles de disseny ensenyen no. A programar i ensenyen masses matemàtiques. No, no? Gens, ah, no, no gens o molt poc. No gens o molt poc. Es va introduint a poc. El món de la universitat sempre ha sigut poc permeable al canvi. No? I vivim en un temps accelerat en el que les coses passen molt ràpidament i a la universitat li costa no? Veure de tot això. Però cada cop més, no? En el, sobretot en el món de la universitat, en el món del disseny, el tema de la programació web, el tema de la interactivitat i del user experience i tot això és com una porta d'entrada a tot aquest univers de la enginyeria de software i, no? I tal. Però realment costa. Jo diria, no, respecte a la pregunta inicial, quines són les dificultats que trobem a l'hora d'entrellaçar aquestes dues disciplines, no? De la disciplina en el món de la ciència i el món de l'art. Nosaltres trobem una dificultat amb la narració, és a dir, quan vols narrar, és a dir, quan vols parlar de coses humanes, no? Quan vols parlar d'emocions o quan vols parlar de, no ho sé, de la història o el que sigui, de vegades és complicat trobar aquesta vinculació entre... Bueno, jo parlo des de la nostra òptica, és complicat i per això nosaltres també acabem fent un tipus de creació molt abstracta, perquè és el que ens permet unificar els dos mons, diguéssim. Nosaltres som molt fans de Kandinsky, de la Bauhaus, del primer cinema d'animació, Oscar Fischinger, Walter Ruttmann, Norman McLaren, tot això ens agrada molt perquè precisament hi veiem aquests punts de contacte amb el que nosaltres fem, no? amb aquest ús de la ciència, amb aquestes metodologies científiques i amb la necessitat expressiva. Llavors nosaltres hem trobat aquesta dificultat amb la narració figurativa entrellaçada amb el món de la ciència i l'enginyeria, però és un problema nostre, com bé, no? Com bé diu el Pep. En un entorn així ens diu per fer una cosa dramàtica. Heu de col·laborar amb gent. A més, el pots manipular com vols, perquè no sé si és manipulable del tot. Sí, sí, sí. Sí? O sigui, sí, en temps real podem fer moltes coses. No, això segur, però controlat, vull dir, ara farem això? Sí. Sí, no? Jo podem... Repetir un sí, patró. Sí. Heu de quedar a fer un cafè. Donem la veu. Si tenen alguna reflexió, alguna pregunta... Sí, sí. Ara li porten el micro. Sí, bueno, per la gravació. Si vol dir el seu nom i vol... Em dic Marga, sí. Jo vinc de Belles Arts. I la meva pregunta és pràctica per en Santi. Com vau aconseguir aquesta nau buida de Fabrecots, la foscor total, o només se feia a la nit? Es feia a la nit. És bona pregunta. Nosaltres som dependents, sobretot quan treballem amb la llum, som dependents de la foscor. I això ens porta a treballar amb nocturnitat i alevosia quasi sempre, és a dir... Ja us agrada, no? Ja, sí, ja ens agrada, som un poc vampiros. Molt supeditats, gràcies. Supeditats al que sigui estiu, que a les 10 encara és de dia, els museus no estan oberts a aquestes hores, sí, som, coses especials. Som dependents dels espais interiors, del tancament dels espais de les finestres, som dependents de tot això quan treballem amb llum. No sempre treballem amb llum, a vegades fem escultura cinètica o fem més escultura sonora i llavors en aquests casos no és tan determinant, però quan treballem amb la llum no hi ha una altra que necessitem la foscor. Gràcies. De res. Allà, sisplau. Ara li porten el micro. Hola, em dic Cristina, soc tècnica de cultura de l'Ajuntament del Prat i et volia fer una pregunta a tu, Santi. Si heu pensat mai d'explicar els vostres projectes a centres educatius, perquè em sembla molt interessant com amb un coneixement potser més avançat que el que es pugui donar en un centre educatiu, no ho sé, els xavals podrien veure les possibilitats, no? que donen les matemàtiques, no? Per generar projectes artístics. No? O sigui, crec que això potser no s'acaba d'ensenyar, no? En els centres educatius, però seria molt motivador. Si heu pensat mai, no, de portar els vostres projectes més al món educatiu.
Nosaltres fem molts workshops i de fet de vegades col·laborem amb escoles per a fer projectes i la veritat és que és una cosa que ens agrada molt. I respecte al que tu dius, no? Ostres, com les matemàtiques les poden fer servir d'una forma creativa? Pues sí, jo era fatal en matemàtiques, vull dir, jo era de zeros en matemàtiques, però de repent, entrant dins d'aquest món del creative coding o de les instal·lacions i tal, de repent descobreixes, ostres, pues la trigonometria té la seva conya. Podem fer coses amb trigonometria perquè podem saber a quina distància està aquesta persona d'aquesta altra i amb això fer una interactivitat que quan més proves estan dues persones, més vermell és l'espai. Llavors això et força a aprendre trigonometria i veus que és una parida, trigonometria, vull dir, al final són multiplicacions, divisions i poc més. I mica en mica vas entrant i, ostres, pues si podem fer servir la mecànica ondulatòria o no, aquest tema dels oscil·ladors, igual podem controlar moltes llums. I llavors tu estudies una mica i veus que tampoc és tan complicat, vull dir que al final amb les matemàtiques que venen de secundària, cony, pots fer un munt de coses. I realment estic d'acord que és una porta fantàstica per a el món de la creativitat, és una porta de la creativitat amb tecnologies, és una porta oberta per a que els xavals s'interessen per a aquest tipus de coneixement. Jo també diria que en el nostre cas ha sigut molt important internet, YouTube, els tutorials, vull dir, jo soc dissenyador gràfic, no tinc una formació reglada com a enginyer, però jo ho he après tot a internet, mirant fòrums, Arduino, OpenSource, no sé què, tutorial de YouTube, tal qual, i en realitat ho aprens tot, si tu tens aquesta inquietud, ho acabes aprenent tot. Llavors, possiblement l'art i la creativitat siguin com una empenta, no? Que genera aquesta curiositat i, no? I les ganes d'aprendre. El que, escoltant-te la reflexió, és com és que molta gent jove mira els tutorials, s'obsessiona amb els tutorials d'internet i en canvi a les aules li costa molt més no seguir i aprendre. No? Què està passant aquí? No? Això ens portaria a una altra discussió. Alguna altra pregunta? Molt bé, doncs no sé si estem just a dos quarts. M'han demanat que siguem puntuals, no? Ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies al Santi i al Pep i quedeu per fer un cafè. Gràcies. Vinga.